el primer que volia dir és que aquesta recerca es va fer amb l'objectiu d'aportar un capital històric en favor de tots els elaboradors actuals de Malvasia de Sitges. Això per una banda, i per l'altra també per donar suport a la festa, a la tasca que esteu fent des del CIM de difusió de la Malvasia, perquè clar, és un producte que la vinya estigui actualment a Sitges o no, porta a l'etiqueta el nom de Malvasia de Sitges, és a dir, que porta el nom de la vila a fora. El que avui aquí es presenta no és només una etiqueta de vi, un petit i senzill imprès amb unes dimensions de només 4 per 6 centímetres. És a dir, aquí dintre la vitrina podreu veure l'original que es conserva. El que es presenta al públic és un document que dona fe de la primera marca coneguda de vi de Catalunya i qui sap si de l'Estat o de la península, ja que fins al present no se'n conec cap de tan antiga, i tot indica que tant a Catalunya com a la resta de la península les marques que es vagin coneixent seran posteriors. És a dir, que ara com ara, fins i tot de vins tan prestigiosos com l'Oporto o el Xerès, no se'n coneixen marques tan antigues com la Malvasia de Sitges. I no ens ha de sorprendre que una Malvasia de Sitges sigui la marca més antiga. Tots els condicionants i circumstàncies hi van estar a favor. Per una banda, Sitges tenia un producte de qualitat, preuat i reconegut entre les elites econòmiques i els mercats internacionals. És a dir, des del segle XIV, un dels productes d'exportació de Sitges és la Malvasia. Pel que sabem, fins a finals del segle XVII, molt a principis del segle XVIII, venien anglesos i holandesos amb vaixells aquí davant de Sitges a comprar Malvasia. Després de la Guerra de Successió, aquest mercat es va interrompre, i llavors la via de sortida va ser la peninsular, i també es va cercar el mercat americà, però la veritat és que sense èxit. Per què? Perquè era un producte tan de luxe, tan car, que a les colònies, fora del virrei i algun arcabisbe, doncs no hi havia ningú que pogués adquirir aquest producte. Hem dit doncs que Sitges tenia el producte. Llavors ja anem concretament als fals. Els fals eren els sitgetans que posseïen més terres als termes de la vila i tenien a la seva casa pairal, a primera línia de mar, dos cellers específicament destinats a l'envelliment de Malvasia. Val a dir que Can Fals és avui dia propietat de la Diputació de Barcelona i està en procés de ser rehabilitada i museïtzada. A Sitges hi havia altres elaboradors de vins de Malvasia i que també la feien bona. El que passa és que els de Can Fals eren els que tenien més extensió, i com que tenien ja des d'una tradició de segles de comerciants i mariners, doncs eren els que ja tenien una xarxa muntada de cara a contactes comercials. La hisenda dels Fals passà en 1803, a la mort de Josep Bonaventura Fals, el darrer que portà aquest cognom, a mans de sa germana i després el fill d'aquesta, Josep de Dalmau i Fals, que en 1800 havia realitzat un llarg viatge per França i altres països europeus, on ben segur que ja havia vist que des de feia només uns anys s'hi venien vins selectes amb ampolles de vidre etiquetades. És a dir, va ser cap als anys 1790 i escats que tant a França com a Alemanya es van començar a vendre vins amb ampolla i etiqueta. I llavors doncs, els Fals, o en aquest cas hem de parlar en realitat els Dalmau i Fals, a més de tenir el producte, són els que van entrar en contacte amb el coneixement d'aquestes noves maneres de comercialitzar els vins a Europa. I estem ja en una situació una mica excepcional. De tots Sitges, no crec que hi hagués ningú que hagués pogut fer aquest viatge per Europa. En morir sense fills, aquest Josep de Dalmau i Fals, el patrimoni passà a mans de son germà, Ramon,
que, per tal d'aconseguir lliurar-se dels perills causats per les tropes franceses invasores i per a poder viure amb tranquil·litat amb la seva família i dur a terme activitats comercials, s'havia traslladat en aquell mateix any 1809 a Palma de Mallorca, on adquirí una casa al carrer dels Apuntadors. Allà hi va fer portar la malvasia de Sitges, que hi havia als cellers de Can Fals, així com també ampolles de vidre i taps de suro. I a Palma, Mallorca mateix, hi devia fer imprimir unes etiquetes on feia constar Malvasía de Casa Fals, de Sitges, comprada en Palma de Mallorca, Calle de Apuntadores. I aquest text és el que li dona personalitat i especificitat a aquesta etiqueta, perquè el que sí que hi havia a l'època era etiquetes genèriques que posaven birranci, malvasia, però en cap cas posaven el nom de la casa que produïa el vi. Aquella no era ja una etiqueta genèrica que només descrivís quin era el producte contingut a l'ampolla. No posava només malvasia, sinó que també indicava la procedència geogràfica i la casa productora. Era ja una etiqueta de marca, de denominació d'origen i publicitària, ja que indicava el punt de venda del producte. Talment com els artistes del Renaixement, que ja signaven les seves obres amb l'etiqueta del Masovasia de Sitges de Can Fals, ens trobem que Ramon de Dalmau i Fals exposa amb orgull el seu producte, que s'ha elaborat amb tota cura per obtenir uns resultats d'excel·lència i amb el desig que sigui publicitat i reconegut. Amb l'etiqueta, que es va produir en un moment molt concret durant la Guerra del Francès i quan el Dalmau estava a Palma, es volia dir: la malvasia de Can Fals, de Sitges, que ja coneixeu perquè molts l'heu comprada, és la que he portat i avui us venc a Palma de Mallorca, degut a les circumstàncies de la guerra. Es proposava no pas vendre la d'olla o amb barrelons, que eren les formes impersonals i comunes de venda i distribució a l'època, sinó amb la innovadora comercialització en ampolles, convertint-la així en un producte personalitzat, amb marca pròpia, prestigiada i de luxe. Val a dir que una artística i excepcional etiqueta de malvasia a la que se li donava una datació del segle XVIII, va ser publicada amb aquest llibre del Josep Bonaventura Fals, que el va escriure Josep Carbonell i Gené. Aquest llibre va publicar aquesta etiqueta, que és artística, molt maca, excepcional, no n'hi ha cap paral·lel similar al país, i que s'atribuïa al segle XVIII. I aquest llibre va ser publicat en 1977. Després d'aparèixer vaig llegir el llibre i em vaig quedar parat, em vaig quedar sorprès. Ostres, una etiqueta de marca de vi. I vaig dir, però si això no és... És molt rar, és excepcional, però ningú deia res. I jo dic, bueno, doncs no diguem res. Però clar, després amb els anys vaig venir a treballar aquí a Sitges, estava a l'arxiu i dic, home, aquest tema, vull dir, s'ha d'abordar i veure què hi ha de cert amb tot això. Perquè la veritat és que quan deies que una malvasia de Sitges era la marca més antiga, la gent no s'ho creia. Deien, vols dir, hi ha vins més coneguts, i fins i tot a Catalunya hi ha els vins d'Alella, en fi, altres que podien tenir també un cert nom. O una persona em va arribar a dir, diu, no, és que això no és una etiqueta, això és un gravat. I no, els de Can Fals la tenien emmarcada, posada sobre la llar de foc, i ells ho tenien molt clar que era una etiqueta. I realment ho era així. Què passa? Era d'un tamany molt més gran de les d'avui dia, perquè les ampolles del segle XVIII eren de les primeres que es feien per vendre vi. Bueno, aquesta té uns trets... Sí, aquesta és de... Bueno, a finals del XVIII, del XIX ja eren així, però les del segle XVIII eren fetes bufant, amb artesanalment una per una,
i eren altres, no ho sé, però eren bastant més gruixudes, bastant més amples. Llavors tenien més perímetre i, evidentment, doncs, una etiqueta com aquesta, que en deien ròtols, doncs, no era un gravat, sinó realment una etiqueta. Bé, doncs ens vam posar a intentar investigar per datar l'etiqueta i ens vam, de moment vam quedar una mica decebuts perquè no era del segle XVIII. Va resultar que el gravador que consta no té obra anterior a 1814 i per tant no era del XVIII sinó que l'havíem de rebaixar d'antiguitat dues dècades. Però posat en el context de la història dels vins de Catalunya i d'Europa, continuàvem estant amb les mateixes. És que marques de vi, la següent que apareixeran, gairebé segur que seran dels anys 30, 40, són les primeres. I ens trobarem que de les 10 primeres que surtin a Catalunya, m'hi jugaria el que vulgueu, que les 6 primeres seran totes de Sitges. Perquè doncs, l'exemple del Malvasia de Can Fals es va estendre als altres elaboradors. I bé, continuant investigant, clar, sí que havia partit dels llibres, havia partit doncs, d'unes consultes d'arxius de Barcelona per intentar datar l'etiqueta per la part de l'artista, però llavors, doncs, bé, casualment, doncs, a l'Arxiu Històric de Sitges hi va anar a parar el fons documental de Can Fals per llegat testamentari de l'última de membre de la família. I llavors, al anar mirant, la veritat és que una etiqueta que havia passat desapercebuda, que allò que l'inventaries i dius full d'etiquetes d'impreses de vi. Doncs llavors, al mirar-la, dic, ostres, aquí ja diu que es ven a la calle Apuntadores, això és raro, no ens deia res això de calle Apuntadores de Mallorca. Però anava veient la resta de la documentació, es documenta aquesta estada dels Dalmau i Fals a Mallorca, la portada de Malvasia de Sitges cap allà, també d'ampolles i taps de suro, i llavors un veu que és el vi de Can Fals, que es venia allà, però és que a més, amb l'etiqueta de Malvasia, i només amb la de Malvasia, no amb les de Birrans i altres tipus de vins, el Dalmau estava tan orgullós de del seu producte que diu Malvasia de Sitges de casa Fals. Per tant, aquí ve ja quan és la primera vegada que s'ha una marca. I això l'etiqueta la va fer doncs, perquè bueno, m'imagino que devien estar en una situació de precarietat i van haver d'espavilar-se per aconseguir diners i llavors fins i tot posar el lloc on es venia el vi. Però quan van tornar aquí a Catalunya a partir de 1814 ja havien iniciat aquest camí d'intentar vendre'l a arcabisbes, als càrrecs de l'administració, jutges, grans comerciants, i llavors es va proposar ja fer-ho d'una forma ben programada, amb uns objectius clars, i va començar per fer ja una etiqueta no senzilla com la que veieu, que és aquesta que és de 1811, que és la més antiga, sinó una altra que seria de 1819, que és la del gravat que us he ensenyat, però que ja mostra doncs, la seva intenció. No? Bé, no sé, ara tenia alguna altra cosa més. Bé, sí que calia dir doncs, que a banda dels fons de Can Fals doncs, hem consultat la premsa periòdica de Mallorca de l'època per veure els vaixells amb què va ser portat tant la Malvasia com les ampolles i els taps. I fins i tot vam consultar amb un especialista en goig perquè vam voler veure la sanefa que envolta l'etiqueta, vam pensar, aviam si la trobem a Mallorca. I aquest investigador va buscar els gotjos que coneixia de Mallorca de l'època i sí, tres impremtes de Mallorca tenen exactament aquesta sanefa. Amb la qual podem dir que és l'etiqueta de Malvasia de Sitges més antiga, però impresa a Mallorca i pensada per ser posada allà. Bé, en tot cas, sí que caldria dir doncs, que aquestes etiquetes van ser les primeres del país a mostrar el camí
de creació d'una marca amb un producte de vitivinicultura específicament detallat, d'elaborador amb nom propi i de zona d'origen determinada. I, per tant, una malvasia de Sitges és la que va iniciar la comercialització del vi com l'entenem avui dia, amb ampolla, de vidre i etiqueta.